La típica pregunta de tothom. Com puc començar a entrenar? Quan és el màxim que fa una noia? Bailar mi niña! Saps que és l'exercici principal per créixer cul? Fuà, tot sigui per tenir un cul enorme. Hola, xutxets! Quina vergonya, és que està ple de gent, saps? Bueno, no passa res. No passa res. Què us portem aquesta setmana? Expliqueu. Us portem un vlog d'una setmana entrenant amb nosaltres. Sí, així que comencem per dilluns. Sí. Uita-l. Com pren el sol. Ai, no s'enfoca. Bon dia de dilluns, nois. Bon dia, nois. Bon dia de dilluns. Què tal? Oh, això és un clip de merda, vale? Torno a començar. Bon dia de dilluns, dia d'entreno. Els dilluns a les 12 faig classe individual jo i després ve la Núria i demà la Joana. Per això. Ara li he de dir una cosa a la Bel. Bueno, per començar arribo tard. Hola, bon dia! Arribo tard, vale? Bon dia! Abel, no saps el que ens va passar. Estic tornant a gravar, perquè Ja m'ha avançat algú la Joana. Que l'heu liat a saco. tot a càmera lenta. Tot el que vam gravar la setmana passada a càmera lenta. Jo estic... Vol dir que avui hem de fer més de 130 o 130. O els hem de tornar a fer, perquè quedi constància. Home, perquè si és... Ja, Ja t'aviso. és de cada entreno. Ah, sí? Bueno. Estava dient a la Bel que vaig ser jo la responsable de que tot estigués a càmera lenta, tot i que realment no. O sigui, no única i exclusivament. Però jo vaig tocar alguna cosa que les altres no van veure i doncs mira, tothom va gravar-se en càmera lenta, perquè el meu últim vídeo és el que de cop és a càmera lenta. Hi ha un botó que és foto, un botó que és vídeo i un botó que és vídeo a càmera lenta. Tio, doncs jo què sé, sense voler el devia tocar i mira. Potser vaig ser jo el que la va liar, perquè va haver-hi algun moment que vaig haver de tocar un botó i això. Clar, també pot ser. Ha set la Bel! Què vols escoltar? En quin mood vens avui? Avui vinc amb un mood molt kinky. És l'artista preferit del meu nòvio. Bé, no sé si el preferit, però li agrada molt. I a mi m'ha ben enganxat a escoltar això. I venia escoltant això i ho seguirem posant. Com és que has vingut tan tard? Res, és que... Se t'ha enganxat els llençols. No, què va, estava desperta. Tot això anava molt bé de temps. Fins que de cop dic, on són les meves bambes? I les tenia la Núria, clar. Vinga, va! Aguanta, No, És aguanta. millor fer 40 o 3 minuts? És millor crear alguna variant per fer 40 segons i que et costi més. Sí, tu de planxa normal sobre la pilota sola podries estar 3 minuts. Ja. Això l'emputxo una mica, perquè notis una mica més. Guai, ho està col·locant, ja, com pots veure, has arribat tot preparat, a doble coixí. Quan ens vam conèixer, us dic que tiraries 100 i pico quilos amb el cul. M'haguessis dit, ¿dónde vas? Fes 6. Guai. Som-hi. Fes 6 més. Guai. Un segundet. 6 més. T'he pujat 30 quilos de cop. I quan estem ara? 25-70. Això no pesa res. I una... Guai, descansa. Fes una simbòlica de 15 repeticions de patada de gluti. Vale. Així que hi arribi sang i que ho facis bé amb el gluti, no amb les cames. És que he començat una sèrie que m'ha superenganxat. Ja, la del sexe. Que no, aquesta la miro amb la Núria. I quina sèrie és la que t'ha enganxat? Una que es diu Severance. Es diu Separación, en castellà. És de l'Apple TV. Apreta la panxa, que no ho facis amb l'esquena. Fins 15. Guai, canvia de cama. Divendres tenim dinar, Ai, sí, m'encanta! Quants porto? Et queda una més. Guai. Guai, planxeta. Aixeca cadera. I aguanta. 10 segons. 4, 3, 2,
Hi ha 35 per costat. 35 més 35, 70, més 20, 90. Anem a fer 5 repes ben fetes, que no et fatiguin molt. I ara ja sí que ens quedem aquí, fins que aixequis 170 quilos. Sí, home, 170! Bueno, mirem a veure fins on arribem. Oh, quina calor que tinc de cop. Som-hi! 20, 35, 45, 90, 110. Pues anem a per 140. Preparada? Sí. Potser és massa, però bueno. Jo confio. Tu confies? Bueno, anem amb el 140. Intentarem fer 3, Puja més. I una. Uh! 110, perfecte. Hi ha 110 quilos. Que farem és, aniràs al fallo, seran unes 6-8 repeticions, depèn del que puguis. Més o menys, quan acabis, baixes de cop i jo aniré el més ràpid que pugui a treure't 10 per costat. Faràs 6-8 més les que puguis. Tornaràs a baixar, que fallaràs, i et trauré els últims 10 i tornaràs a fer 6-8. Que divertit! Drop set! Entrada mortal. Jo crec que ho passaràs una mica malament, però ja busquem això. Vale. És que has arribat tard, t'ho mereixes. Fuà, tot sé aquí per tenir un cul enorme. Qui? Sí, però no arribis a tocar. Un segon. No flexionis tant aquí dalt, una mica més estirada. Ah, això, i ara tires. Guai, has de sentir el glúti, que treballa? Sí. 2 més. I una. Ui, aquesta no tinc tanta força. Bé, fins 12. Perfecte. No prefereixes posar-te d'allà? Que allà està el sol darrere teu. És que és el meu perfil bo. Ho sento, me la suda que quedi cremat. Fes mort, deixant la cadera a dalt, toco terra i amunt. Baixa una mica més el cul. Ah, això. 3, millor. Fins 10. Tu aguantes aquí recte i jo tiro d'un costat. Vale, no et puc moure, Tira braços. Som-hi. Apreta panxa i no et giro. Tenim molts lius a l'hora d'editar vídeos de ai, aquest plano no m'agrada com surto, tal, coses així. Ho hem deixat de fer. Ho hem deixat de fer perquè és que, jo què sé, saps? Va a pal per la persona que ho estigui editant. En plan, si totes hem de mirar, si tots els planos estan bé per tothom, revisa tots els planos, vull dir, és que seria un cunyàs. No, a veure, sí, cadascú té el seu. Jo hi ha molts vídeos que em veig lletjo, però no passa res, saps? És un punt que ja... Molt bé. Més, espera, baixa. I on és? Espera. I una altra cosa també m'has de dir. Sí. Què? Què ha passat? És que... Jo us explico el que ha passat. Jo he arribat a casa, he vist que ha muntat el moble nou, no sé què, molt maco tot. Per què no som fotos? I de cop veig que hi ha una espelma que és nova. I dic, ai! I l'altra, que també era nova. I dic, bueno, si n'hi ha una de nova és perquè ha fet una cosa i ha decidit comprar-ne una altra perquè no ho fa. En fi! Ai, vull tenir l'espera aquí. Estàs esperant això. Oh, va, Núria, fes calfant-lo. Vale. Uau, Què, Núria? Què em mires així? Em fa molta mandra. Entrenar o...? Entrenar. Pues aquí hem tornat a superar rècord, o sigui... No, tio, mira, a mi no em ratlleu, jo passo ja, jo no vull. És que avui estava pensant, tipus, anar superant rècords de què serveix ben bé. O sigui... De que no vull dir- t'estanquis, de tenir millor cul... Millor cul, però en quin sentit? Més gran o més pujat? Més pujat, més de tot. Jo no el vull més gran, el vull més pujat, però més gran ja no el vull Més més. pujat, d'acord. Quan més pes aixequem, més està reafirmat allò, saps? Vale. Quants de dies sense estar juntes, molt, m'has trobat a faltar. Sí. Uah, teniu una dependència... Avui he plorat una mica. Bueno, estic molt sensible, tio, no sé què em passa. Has vist que se m'han marcat els abdominals? El primer dia que Home. els veig, Ai, sabeu que hi vaig anar a córrer una miqueta. Ja no hi tornaré mai més. Per què? Perquè odio córrer.
em vaig empenedir al minut segon de sortir a córrer. Què va? Sí. Ai, no m'agrada gens. Per què? També vaig plorar, veus? Però què vas fer? Córrer i després plorar. Però quan de va, tu? A mitja hora o 3. No et va agradar? No. Vols fer sortir a gravar un modet, xutxu? Oh, perfecte. I com sé que no està gravant a càmera lenta? Perquè era encara d'una por, això. 4 més? Vale, sí. 10. Guai. Nens. Avui no sé si ja ho heu escoltat, no estic gaire bé. Estic una mica sensible. Jo, ganes de plorar. I aquestes coses. Però no passa res. Venim a entrenar, perquè l'entreno, el meu pare sempre diu que no hi ha qualsevol mal ho cura l'entrenament. Jo li dic, tinc mal de cap, i el pare em diu, entrena. Li dic, tinc mala panxa, entrena. Estic trista, entrena. I això he vingut a fer. I la Bel m'està esperant per fer? Sí, per fer unes dominades. De moment t'ajudo aquestes primeres 6 i després ja intentarem fer 6 tu sola. Recorda els peus junts, no comencis a fer l'índio. 1, guai, fins 6. Tu sola. 2. I 1, tira. Increïble. Hòstia 1, puto, bé, és però molt, no ballis, apreta panxa, t'ajudo. 2, la mà a la cintura, l'altra. 3. 4, més. Sí, 2 més. I 1. Anem al sushi o no? Sí, t'ho anava a dir ara, Vale. Sí, el divendres. Sí. Fins 10. Som-hi, comencem amb això i et vaig pujant. Vale. Objectiu 120, avui. Tampoc intentarem pujar més. Vale. Si veig Però n'ha que sí, fet sí. rècord més de 130. Ha fet 140. 140? Mira, jo no ho faria. Bueno. Ja com no que vull, ja? no vull ja competir. Que sí, que avui estàs cansadeta, però un altre dia vindràs amb més energia. Perquè avui no t'apretaré per fer més, però sí, el de la setmana passada. Vale. Bueno, nens, no sé ni què dir. Escolteu, la Bel us ho explica. A veure, anem a pel hip thrust, que és l'exercici principal per créixer cul, que utilitzem com a mètode de referència per saber que estem progressant. Sí. I res, la setmana passada vam aconseguir 120 quilos, rècord absoluto. Totalment. I avui, com veiem que anem amb una mica falta d'energia, Calma, intentarem calma, igualar-ho. Vale. Si et veig a tope, anem a per 125, 130 sense problema, Vale. Jo confio, la veritat, que pujarem. Vale. Ara anem a fer abdominals, que això també m'interessa bastant, la veritat. I ho intercalarem. Esquena superenganxada a terra, estires i vaig a tocar peus. Ah, vale. Sobretot apreto panxa i aquí no pot passar la meva Vale. mà, Vale, va! Vinga, va, ens anem animant a poc a poc, Sí, ens anem animant, va. Quantes? 6? 6, només. Els peus un pèl més lluny. Aquí. 70. Fes 6, no t'ha de costar res, això. 70 encara. quilos? Sí. 1. 2. Puto que bé. Apreta panxa. 3. I 1. Bé. En sèrio, Ja. però 70? Sí. No, 90. 90. M'ha enganyat, és que estava fent 70 Vale, i vale, m'estava vale. costant un huevo. Hòstia. I dic, bueno, aquí passa alguna cosa. I tenia 90. 110. Sí. Ara. Anem a fer 3. 3? Sí, Vale. 3 ben fetes, marcant-les bé a dalt, ben feta la tècnica, amb l'intenció d'arribar a 120 després. Puja'm 10. És que sóc massa competitiva, nens. 120, això és el de l'altre dia. Faig 3. Sí. Increïble, una, va sobradíssima. 2 més. 2. T'has guanyat pel 125. M'ha agradat. Quan és el màxim que fa una noia que t'han fet a tu? Esteu en màximos històricos, la veritat. En sèrio? Sou de lo milloret, 3, 2... 1. Una, va, 2 més, pots. Hòstia puta! No puc, Abel. Ben a dalt, t'ajudo la tercera. 3, 2, 1... Vale, descansa. 35, 70, 90 quilos. 10 o 12 Vale. repeticions. 10? 10 o 12, depèn de com et vegi. Vale. Guai. 4. Temone, ara per treure això. 5. 6, arribes a 12, no? No ho sé. 7. Vull la panxa. 8. Guai. No arribo. 9. 10, 2 més, pots. No puc. Que no és recte, sí, pots, va. 3, 2, 1.
11 i una, t'ajudo. 3, i aguanta aquí, aguanta. 3, 2, 1, vale. Una, toca a terra. 2, perfecte. Quatre més. Brutal. Quines? Totes. Una. Vale. 10, sí. Vai, intenta que vagin recte. Agafa un més de... Això. 2, molt bé. No et veig amb molt ànim de fer pes molt avui. 3, Ja. no et pujaré molt el pes. 4. Intenta aguantar un segundet aquí, però. Aguantes aquí un segundet i tires dret a l'isqui per pujar. 4. Aguanta un segundet. 5. Brutal. 4 més. I una... 10. Una. Guai. 2. Fins 10. 3. Una. Bé, toca terra. Ara, 2. Brutal. 3. 5 més. 2 més. Adiós. Vale? Vale. Quantes em porto? 3. Són 10. 3 més. Perfecte. Bon dia, xutxets! Som dimarts, 11 del matí, és la meva hora d'individuals. Comença l'entrenament. Bueno, per començar no és una mica d'escalfament. La veritat és que entra riquíssim perquè és com estirar-se al llit aquestes hores. A veure, sembla tot el matí, també. Bueno, els entrenaments ja ho veieu, sempre comencem amb una mica d'abdominals, una mica de xocolatina. Sí, me queda repetado, ¿no? Comencem amb aproximació. Si ara ja hem posat sang al cul fins patada del gluti, ara ens aproximem. Bueno, nois, he de dir que avui no sé si aixecaré 5 quilos, però he progressat molt. Quan vaig començar a venir aquí, m'aixecava tant com 30. Els 5 quilos per tot dia, em deia que 30 quilets d'aixecar el cul i ara ja... He de dir que gràcies a tenir un entrenador personal estic aconseguint coses que jo sola mai de la meva vida faria. O sigui, jo si vaig al gym i una repetició, un exercici m'està costant, seguir fent repeticions, impossible. Però aquí tinc la Bel que em va dient, va, una més, tu pots. no estic sent jo, que és la rara, No, però igualment tu em portes al límit. És una cosa per plantejar-vos si teniu ganes de començar amb aquest món i sou així com jo, bàsicament. No sé si ho estic gravant bé, nois, la setmana passada tot amb càmera lenta. Esperem haver millorat. Que és un entremig, sí, és un entrenament personal, evidentment, però també té la seva part d'assessorament psicològic. Sí. No sé com dir-ho, però és una mica com venir una hora al psicòleg, ara perquè estem aquí en càmera, si no normalment estem. Quins problemes has tingut aquestes setmanes? Problemes i coses bones. La típica pregunta de tothom. Com puc començar a entrenar? Quan arribi als 100 quilos us explico com es pot fer per començar a entrenar. 80 quilos. Farem 3 quadrats.
pujar de pes. Vale. Fem primer 90, després intentaré fer 100, però prometo que 100 sí, molt bé. Que s'hagi tirat un pet que fa. Vigila que no sigui avui el primer dia. A veure, he pogut... Ara no sé si podré més. 5 quilòmetres. I anem a l'altre repte. Preparada? Fes 4 més. 2. No sé si puc. Sí, pots, apuja la barra. El vaig patar... Ah, el mapa de Campillo. I una més, una més. N'he fet 4 ja. Ja, però són 5. Increïble. Algú que comenci a entrenar, que ràpidament us poseu en mans del professional, perquè començar a entrenar és més complicat que ho has vist tu després d'aquest any que portem entrenant, que és més complicat que sembla. La gent es pensa que arribes al gimnàs, pagues la quota i ja està, no la feina de l'esport i simplement has sentat les màquines i fer la feina i tot ha de tenir una estructura, tot ha de tenir Clar, perquè jo, per exemple, el que m'ha passat tots aquests anys que he estat a Barcelona i volent al gimnàs és que al principi tenia molta motivació i després em costava tenir constància. És el que li passa al 99% de la gent, que per molt motivat que vagis se t'acaba aquesta motivació perquè passen les setmanes i veus que hi ha coses que no surten bé, que no progresses, a part també d'un camí a llarg plaç, que veus algú que no coneix a aquests resultats. Pues que em tiraré un pet. Seria el que llega un pot haver passat en el món de l'entrenament personal. Crec que sé que m'hi entreno perquè m'estaria una hora rient. A més, una altra cosa bona de tenir entrenador és que ell et va movent les peses, cosa que fa massa mandra de fer normalment, o almenys a mi em feia molt de pal quan anava al gimnàs. Bueno, pots fer més àgil perquè si no l'entreno duraria 3 hores. Ja. Fem 15 repes. I a la número 5, 10 i 15, doncs a 5 segons, vale? 3, tot a terra. 4, i aguanta sempre. 5, 4, 3, obre, i 1. Una cosa que em passava per anar al gimnàs és que mai sabia com col·locar-me per fer-lo sense dir a col·locar, com saps això? A veure, hi ha molt mite de sentar-te, l'utilització en un munt. Clar, jo sabia el truc de sentar-me, sobre el meu peu, estirava la cama. Sincerament, no canviarà molt la teva execució si està un centímetre més enrere o un centímetre més endavant. Mentre tu indiquis el teu pes que hi ha sobre aquesta cama i com la planta d'aquest teu pugui fer força, tenir la sensació que apretes amb el taló per incidir en el glúti i a partir d'inclinar una mica, no és tan important si està 2 o 3 centímetres més enrere o 2 o 3 centímetres. Doncs sí. Desmitificar mites del gimnàs. O sigui, jo seguiré fent el truc de sentar-me així. Aquesta cama no tinc equilibri. Pues molestes amb massa. Vale, començo per la cama dolenta. Sí. Truquito perquè després tot va de posar. Ja va. Com es diu sentadilla en català? Realment es diu squat. Squat, però Ja, aquí és una anglícia. Sí. és una altra cosa divertida. L'entrenador personal és d'aquests jocs
Que molta gent li costa perquè el patró del moviment és la cadera. I tothom sol tenir la postura d'utilitzar els genolls i l'esquena per tothom pot sentir que agafa però la terra no fem així. Clar, i el que has de fer és moure aquí. Exacte, hi ha gent que és molt complicat mantenir l'esquena recta i moure la cadera. Llavors per això has de tenir algú que t'ensenyi la tècnica, exacte, que sempre no es flexioni, sinó que sigui I per la el que cadera. has de apretar panxo, La panxa ve cap aquí. pensar que vols com seure en una cadira Exacte. i que has de tenir l'esquena recta. I la sensació d'una mica és que t'estiri bé l'isquio, esquio S'ha la de part notar, darrere, sí. Puges una Així mica. que no hi si ho sabeu, la tècnica suprema per fer el pes mort és tenir un entrenador personal. És que una altra cosa que he descobert amb la Bel són els straps, que és una cosa super de gimbro, que bàsicament t'ho poses a les mans i és per aixecar com molt de pes, jo què sé, per fer el pes mort, que tu pots fer el pes amb les cames, però tu pots aixecar amb les mans i no et pesa tant. Ho he explicat bé o ho he explicat fatal? Què, Bel, si està bé aquí? Jo vaig aprofitant també per estirar la nit. Clar que sí. El dimarts dia el teu blog. Els nostres entrenadors ens han deixat caure una avui potent. Una molt bona. Paraula catalana boníssima a l'hora d'entrenar és estar encarcarat. Que és com estar una mica així, no? I després quan t'estires és el contrari d'estar encarcarat. Ara arriba una gran part de l'entrenament, Jo crec que la millor part per tu. Ai, a mi m'encanta. És el moment massatge. Bon dia, nens. Són la 1 del migdia i jo em sento com si fossin les 9 del matí. Estic super cansada, estic super mandrosa. Si us soc sincera, no tinc gens de ganes d'entrenar, jo crec que ja se'm nota. Realment només em toca mitja hora de córrer, que jo, mitja hora ho tens fet ben ràpid, però és que odio córrer. Odio córrer. Prefereixo fer 1 hora i mitja d'entreno de força que mitja hora córrer. Vaig al gimnàs, avui no vaig amb la Bel, no puc gravar com gravo amb la Bel, fa molta vergonya. No s'ha de pensar, la qüestió és no pensar i tenir algú que t'animi. Per exemple, jo tinc l'Ona, que m'ha dit va, no sé què, però no busquis motivació, no busquis coses per anar-hi perquè no les trobaràs. Jo avui no n'he trobat cap. Per aquí estic, entrant al dia. Apa! Quasi no puc ni parlar, però ho he aconseguit. Ai, Déu meu, pensava que em moria. Estava al minut 3 i dic, avui no arribo ni de conya. I no sé com ho he fet. I he fet 4 quilòmetres 10 en 30 minuts. De tranquis, però estic molt contenta, perquè com heu vist no tenia gens de ganes i ho he fet. Per tant, ja només per això em sento molt orgullosa de mi. Un dia em van dir que quan tu acabes d'entrenar, si ho explicaré bé, però els teus músculs estan... Músculs, sobretot músculs. Músculs... Bueno, no sé, en fi. Que fer estiraments després va bé, però tampoc t'has de passar, perquè ets molt més elàstic. Doncs que no t'has de forçar gaire perquè et pots lesionar. Des que si això no estiro gaire després d'entreno. O sigui, sí, però lo just. Fins demà. Avui vaig al gimnàs amb aquesta meravellosa cantimplora. Ahir no hi vaig anar perquè tenia descans, perquè, bé, no us ho vaig explicar, però estic en procés de recuperació del meu genoll, que un dia em vaig motivar, vaig fer 10 quilòmetres, molt ràpid, i vaig petar. Creiem que és una sobrecàrrega, vaig anar al fisio i tal, estoy bien, no hi ha res, però sí que he de fer exercicis concrets per arreglar aquest genoll, a més del pla que fem amb la Bel.
Ara vaig a fer una cosa que em fa moltíssima vergonya, que és la dels dibuix. Però bueno, anem a per la tercera sèrie. En sèrio, em fa molta vergonya fer això, vale? Valoreu-ho molt. La quarta ja no la gravaré. Ara un minut de descans i després faig l'última ronda d'aquestes 4. Mata molt, de veritat. Sembla que no, però m'està cremant un piló d'estómac. De moment no m'està fent mal i baixo les escales. Mira, us vull ensenyar on vull fer la propera reunió amb les nenes. És que, vale, molta atenció, perquè els vaig dir a les nenes, nenes, un dia venim a entrenar juntes, bueno, o que cadascú faci el que li toqui i tal, i després bum, bala, bum, bum, bum. Uah, tinc unes ganes de venir al jacuzzi, però he de dir que cada setmana em deixo el banyador. Ai, però bueno, va, cap a casa, que ja n'hi ha prou per avui. Bon dia, xutxets. Són les primeres paraules que pronuncio en el dia d'avui. Són les 9, 9:45, crec, i me'n vaig al gimnàs. Avui abdominals i cardio. Ja he sortit, ja estic més despertada, més desperta. A Barcelona torna a ploure, això és terrible. Però bé, no us he gravat gaire res perquè és que la veritat és que costa. He fet circuit abdominals i després he corregut 15 minuts. I ja està. Ja n'hi ha prou per avui. Ànims. Hem acabat jugant a tenis, tot i que d'aquí una hora en principi anem a jugar a pàdel. Però bueno, no és una cosa que faci recurrentment, això no és una normalitat en una setmana, però avui ha tocat fer tenis i per tant, que fa molt que no jugo des de l'estiu, però més o menys ja me n'en surto. Vale, va. Seguim amb el joc del quadrat.
dijous de vent. A veure si endevineu a quina setmana estem. Res, hem decidit que anirem corrents amb la Bel, més o menys. Corrent tranquil·lament. No sé si ens escolteu normalment, però hem hagut de tornar a gravar. És igual. La setmana passada estava en recuperació de genoll, seguim en recuperació de genoll, però com que anirem del chill, jo crec que ja ens en sortirem. Som-hi! Som-hi! Hola, xixets! Però vull dir, nosaltres estem en corrent de bé, És que l'haguéssim fet abans de córrer, No, no hem fet res. No, però hem caminat i després hem corregut. Sí. En plan, no hem sortit de casa i ens hem posat a córrer. Si no és un 10, però està bé. Un 10 hagués Què sigut. seria? Això és una planxeta i tal, ja ho veurem. En sèrio? Joder, vale, pues després un dia ho farem. Jo ho faré. Bueno, va, això no m'està agradant. Planxeta, el de la pilota a un costat i l'altre, el de la pilota enrere. Avui no innovaré res. Som-hi. Començo a comptar. A veure, això és així. Sí, la pilota molt No, allunyes a la vegada braços i cames. Com si fos un acordió. I vas a tocar el peu. Guai. Però el cas de deixar quieta no. Bueno, si el pots incorporar quan vas a tocar els peus, millor. Això. Sobretot que aquí no pugui passar la meva mà. En cap moment. Baixa la cadera una mica. Això. Perfecte. Segona volta. Seran 3 i començarem amb tota la festa. Guai. Avui que esteu tan positives, inclús puc dir que farem salts i m'ho accepteu, no? A mi els salts ja m'agrada. Som-hi. Gol. Però com no m'ho perdem sortint de festa? Quan de? En plan, què perdem? Res. Res, no? Res de res. Sí. Calories. Energia. Clar, després costa recuperar i això, però per un dia que sortiu no perdiu absolutament res. Vale. El problema és la compensació, quantitat de dies que sortiu, quantitat de dies que deixeu d'entrenar. Només sou joves, encara us podeu permetre quasi sortir cada setmana. Això no ho hauria de dir jo, però... Això us direm dir. No. Cada 2 setmanes podeu sortir. Última volta, eh? Bueno, jo vull... I ara encara pot dir això, però és que... Ha de és dir una 3, 2, passada. 1. No, però tu et col·loques i llavors jo dic 3, No, perquè tu dius 3, 2, 1 i 3, 2, 1, som-hi. Última. Ja? Sí, estic comptant. Abel, i què és millor? O sigui, córrer abans d'entrenar o córrer després d'entrenar? 2, 1. Corre després d'entrenar. Per què? Parlar més energy. Perquè bueno, depèn de quin sigui el teu objectiu. Per vosaltres jo començaria entrenant. Let's go. Perfecte. Però baixa cadera més enrere. Exagera-ho. Perfecte, baixa més. Feia temps que no fèiem la sentadilla aquí, Guai, són 30 segundets, estic comptant. Més a dalt, Núria. I empuja la motxilla una mica. Vas bé? Sí. A veure això, Joana. Perfecte. Millorable, però arriba a tocar amb el disc a terra. Baixa una mica més el cul i toca el disc a terra. Perfecte. Molt bé. Sisplau. Queden 2 voltes, Amunt. 2. Vas molt bé, no baixis tant. Bueno, un pel més sí, ara t'has posat. 4, vas molt bé. O si vols tirar el cul enrere o... No, vas bé? Et fa mal l'esquena o no? Una mica. Brutal. Ajuda! Sisplau. Última i canviem. 1. 2, perfecte, Joana. 3, 2, una més.
1. Perfecte, rotem. 1. Som-hi, esquena recta, Núria, això no m'ha agradat absolutament Ho gens. sento, Abel, perdona-me. No, ho dic per la teva esquena. Separa una mica els peus. 2, 1, enrere. Això els genolls anaven massa rectes i haurien d'anar una mica més enfora. Xata. Fas broma. molt borratxa i a mi sí. Tio, per jo crec que ens ho passaria molt bé. Sí, però amb alguna coca a sobre. Sí. I t'agafarà un colombí. Serà... Ai, no! Perfecte, les 3. Va bé aquest pes o no? 1, som-hi, disfruteu. Molt bé, això. Perfecte. 4, 3, 2, 1. 2, 1, som-hi. Vas bé, Joana? Com? Sí, ha de disfrutar. Guai, no cal que estiguis posant tant al coll, mira cap a baix, si no. Guai. 1, som-hi. Bé, Ona? No, vas bé, està perfecte. Home, se t'està caient cap a baix, però no molesta, segueix. Estàs bé. Guai, descanseu. Sense por. Ara a partir d'ara em portaré la resta de la classe, no faré res. Una cama, Sí, 30 segundets i després canvieu a l'altra. Posa-la per... Sí, està perfecte. L'únic que posa-la per mitja del peu. No posis la punta. Això. Això, que hagis d'apretar amb tot el peu. Està perfecte. 2, 1. Canviem de cama. Com de la nostra època de 14 anys. Ja. Fallo meu. 2. Ai, perdona. 1. Guai, canvieu. 2, 1. Som-hi. Guai, estira bé la cama, Núria. Això, que no sigui amb l'esquena, que sigui gluti. Perfecte. Fes un rebotet, Joana. Epa! Més encara, que hagi més el taló. Aquí. Això. 15 segundets. 1. Ai, aquest és d'Iber, Guai. Sí? M'ha agradat. Insípido, aburrido. Ole. 3, 2, No. amb rebotet. Perdó. Això, amb la part mitja del peu. Perfecte, pots baixar més, 3, 2, 1. Seran 3 voltes, portem una. Un 10. Perfecte. Let's go. Bon dia de divendres! Aquest temps ens està amargant l'existència, però no defalleix la setmana de gimnàs. Què anem a fer ara? Full body.